Al cantó dret, cantó inferior dret, teniu un espai que posa escriba su mensaje. Si se m'escolta bé, aquí em podeu anar escrivint. Perfecte, Emili, moltes gràcies. Esperem un minutet a que entrem tots. Bon dia, Marina. Bon dia, Patrícia. Gràcies per venir. Albert, Carles, Alexandra, Nàtia, Sofí, good morning. Bon dia, gràcies. Molt bé. Si voleu, mentre ens esperem que arribin tots els companys, si a més del nom, perquè el nom ja us surt amb la vostra, diguem, quan escriveu els missatges, podeu posar de l'establiment que sou, del restaurant, del càmping, de l'hotel que sou, i així també jo us puc anar situant, eh? Càmping Caní, Hotel Sabó Garenys, del Mas Salvi, Hostal del Sol a Sant Feliu, Tres Càmping, una pizzeria restaurant, perfecte, teniu una miqueta de tot, súper. Clàssic Begur, Ses Negres, el càmping internacional de Palamós, molt bé, el càmping Cangarai, hola, ja torno a estar aquí. Sembla que se m'ha penjat això uns segons. Disculpeu la caiguda. Esperem que no torni a passar. L'altre dia vam fer un webinar amb el mateix contingut i ens ha funcionat tot perfectament amb aquest sistema. Esperem que hagi estat simplement un tall de connexió momentani. M'escolteu bé tots? Em veieu bé? Sí? Perfecte. Gràcies. Molt bé, doncs som-hi. Aviam. Com molts de vosaltres ja sabeu, que alguns ens coneixem ja, hem treballat o treballem amb vosaltres. Jo sóc en Borja i en aquest webinar doncs, parlarem d'estratègia i d'accions davant de la crisi
del Covid-19. Com us deia abans, al cantó dret inferior, amb aquest xat, m'aneu posant preguntes, suggerències, opinions. Vull que sigui que hi hagi debat, que sigui un webinar participatiu. Veureu que els primers punts tenen a veure molt hi ha una part que té a veure amb filosofia, que té a veure amb què ens espera, això ens canviarà, no ens canviarà. Després parlarem també d'una part estratègica, de com hem d'afrontar una estratègia d'una manera general i després també davant de factors externs. I el gran factor extern, per desgràcia, és aquest Covid-19 ara mateix, però tenim història, tenim un passat tots i a més les accions que us proposaré són coses que ja estem desenvolupant i que estan tenint el seu sentit i el seu èxit. Gràcies a tots per acompanyar-nos. Aquells que després vulgueu recuperar part d'aquest webinar, després el pujarem al nostre canal de YouTube. Serà, com us deia, molt interessant que m'aneu fent preguntes i jo aniré parant. Vale? Aquest no serà el darrer webinar que farem. Llançarem diferents webinars pel sector turístic. El proper que farem serà sobre com utilitzar el vostre telèfon mòbil, el vostre terminal, per poder desenvolupar determinades accions en aquests dies tan complicats. A més, també farem un altre webinar que serà o que treballarem sobre temes d'assessorament empresarial. El nostre assessor i amic l'Oriol López ens explicarà les properes setmanes, els propers dies, mesures empresarials davant del coronavirus. Així que si teniu interès en que llancem aquests webinars o d'altres webinars en temes concrets relacionats amb copywriting gastronòmic o en temes de vídeo, o aprofundir en algun tema de l'estratègia, doncs només ens ho heu de dir, ens ho heu de comunicar. Al final de tot us proporcionaré el meu correu electrònic. A més, rebreu un correu electrònic de la plataforma donant-vos l'agraïment per la vostra participació al webinar. I ens podeu retornar amb aquelles idees, amb aquelles suggerències, amb aquelles preguntes que tingueu que estarem encantats de donar-vos resposta i d'ajudar-vos en aquests moments tan difícil on tots hem de posar, diguem, l'esquena aquí per ajudar-nos i tirar endavant. De què parlarem avui? Aquí us deixo l'índex. En primer lloc, us vull explicar qui som nosaltres, què fem, qui és ZipZap, què fa el nostre equip, quina experiència tenim. En segon lloc, us explicarem o parlarem una mica de filosofia, filosofarem una mica tots plegats. Jo estic segur que aquesta crisi ens canviarà, ja ens està canviant com a societat. Quines seran les coses que valorarem, que abans no estàvem valorant, coses que en definitiva hem de ser capaços de compartir entre nosaltres, d'explicar aquestes sensacions, les nostres intuïcions davant aquest futur que ens espera. Això ho veurem a l'apartat segon. A l'apartat tercer, després d'aquestes reflexions generals, on ens posarem a l'all, ens posarem a les tasques de l'estratègia. Perquè el webinar d'avui va d'això, va d'estratègia. Us explorarem algunes accions, però sobretot va d'estratègia, perquè mai abans havia estat tan necessària l'estratègia. L'estratègia sempre diem que és la part inicial per després desenvolupar un pla d'accions, però en un moment de crisi, en aquest moment tan dur, o desenvolupem una estratègia anticrisi i també amb una previsió de sortida per tal d'estar situats en la millor posició el dia H, el dia que ens aixequin d'aquesta excarceració, o no podrem treure el màxim benefici dels pocs mesos, diguem que de temporada que acabarem tenint aquest any. Finalment, us he preparat una mica més d'una desena d'accions concretes que podeu implementar, que podeu desenvolupar amb el vostre establiment turístic, sigui restaurant, càmping, hotel, hostal, el que sigui. Algunes són per activar de forma immediata i d'altres són de calat, són de fondo.
no? Accions que us aconsellem implementar si no les teniu implementades ja, doncs perquè tingueu aquests dies, aquestes setmanes on hem d'estar confinats i no podem executar vendes per preparar-les. De què ens ha de servir aquest webinar? Doncs les estratègies que us explicaré a continuació són fruit de l'aplicació a la realitat de la nostra creativitat i del nostre coneixement. M'agrada aprofundir en aquest tema, no? La part de creativitat i coneixement, que és el que som tots, no? Són estratègies i accions que ja s'han dut a la pràctica, que han tingut un resultat positiu amb els nostres clients. Nosaltres som una agència de màrqueting especialitzada en el sector turístic. La majoria dels nostres clients són, restaurants, hotels, hostals, càmpings. Portem més de 7 anys aplicant estratègies i accions que han portat els nostres clients a millorar la seva reputació i les seves vendes, que, com us explicaré després, són els 2 elements fonamentals o els 2 objectius que hem de perseguir sempre quan plantegem una estratègia de màrqueting. I per què no dir-ho? El nostre índex de fidelització de clients és molt alt. Per tant, si no perdem clients, si els clients continuen amb nosaltres, doncs per alguna cosa serà. No? A ZipZap sempre ho diem, nosaltres no venem fum. No ens agrada vendre fum, venem resultats. Si no, no ens renovarien els clients. No? I per això trobareu estratègies i accions reals que estem aplicant a restaurants, a hotels, a càmpings. No? A més, les accions que us explicarem s'han desenvolupat i s'estan aplicant en aquest moment. És a dir, que han estat repensades algunes davant d'aquest moment extremadament complicat pel sector de l'hostaleria i de la restauració, enmig d'aquesta crisi del Covid-19. Així que algunes accions, com us deia, les hem reescrit, les hem ajustat a aquest moment tan complex. I sobretot, una estratègia serveix per posar les llums llargues i la xerrada d'avui, el webinar d'avui anirà d'això, anirà de posar les llums llargues. D'aquesta crisi sortirem, evidentment que sortirem, i per sortir de la millor manera possible, una posició privilegiada, el que hem de fer és començar a preparar una estratègia i començar a aplicar un pla d'accions en màrqueting. El següent punt que us vull comentar, aquí és el resum del que us estava explicant. Perdoneu, se m'ha escapat de passar aquesta diapositiva. He començat aquí a xerrar. Ara ho farem bé. D'aquesta crisi ens canviarà. A continuació, el que farem serà una parada que us deia, insisteixo, per filosofar una mica, no? El que es tracta és de posar en comú, el que m'agradaria que sortís en aquest moment és una posada en comú d'idees, de percepcions que tenim davant del nostre sector, de què passarà, de com canviarà la societat i com ens afectarà. Us enxufo aquí en pantalla algunes idees que nosaltres estem tenint, us les vaig comentant, però sobretot aneu-me comentant. Per què creiem que això ens canviarà? Doncs perquè els nostres recursos econòmics no seran els mateixos. Ara mateix no sabem si això s'acabarà en 3 setmanes, en 2 mesos, així que no sabem si la crisi del 2008 va ser de broma en comparació amb aquesta o simplement la crisi del Covid-19 tindrà una repercussió superpuntual d'un mes i mig, 2 mesos, i passarem de llarg i tot es reactivarà d'una manera ordenada. Canviarem també la nostra perspectiva de valors, crec. Valorarem molt més el que tenim més a prop. Estic absolutament segur que valorarem molt més allò que tenim a prop, a la família, els nostres amics, la nostra comunitat, i també em refereixo al nostre entorn, a les nostres destinacions, als nostres camps, a les nostres ciutats, a les destinacions turístiques que en definitiva tenim més a prop, a les que podem arribar amb cotxes, sobretot. També crec que la sostenibilitat, que ja s'estava convertint en un dels eixos transversals de la societat, encara agafarà molta més força. Hem de ser molt conscients i serem molt més conscients de com hem destrossat el planeta, de com
podem aplicar o de quines són les estratègies que hem d'aplicar des del punt de vista sostenible i després des del punt de vista marketingià, que és el que estem treballant avui, quines són les coses que podem aplicar des d'aquest punt de vista marketingià. Els clients que ja eren de la nostra activitat seran molt més exigents, tant en l'oferta que posem sobre la taula, on insisto, el concepte de sostenibilitat, doncs crec que serà cada cop més important i que l'hem d'anar associant cada vegada més als productes que oferim, com també amb el tema de l'atenció al client, que encara que, evidentment, és un eix fonamental del tema del concepte hospitalari, agafarà molta més volada. Després també crec que els productes canviaran. Els productes que oferim han de ser diferents, hauran de ser diferents. Entrarem en una fase que crec que la creació de productes serà al·lucinant. És un moment de disrupció, no? La disrupció entrarà en joc en la creació de producte, la forma de crear els productes, d'explicar-los, de consumir-los. Jo crec que això serà absolutament diferent i ens obre unes perspectives d'invenció, d'imaginació superimportants i molt atractives, molt xules. I, en definitiva, crec que l'efecte sorpresa d'aquest producte nou que hem de crear, l'efecte diferència, serà fonamental. Ja ho era, però encara serà molt més fonamental en aquests temps que vindran. En què creieu vosaltres? Fem una paradeta. Escriviu-me, sisplau. En què creieu vosaltres que ens canviarà aquesta crisi del Covid-19? Temes de valorar la destinació, tema de valorar destinacions properes, de valorar molt més la família, de valorar molt més el dia a dia. Ningú s'anima? Bé, seguim, doncs, amb el següent apartat. Aquí estàs. Abans de posar-nos... Molt bé, Salvador, gràcies. Canviar la mobilitat de les persones, per tant, com tu dius, valorem més el proper. Estic absolutament d'acord, no? Estem en un moment on ens farà una miqueta de por agafar avions, estar en aglomeracions, no? El factor psicològic crec que serà important. Veurem com evolucionen els aconteixements, si tot va bé i no hi ha cap rebrot en setmanes després de que ens treguin el confinament, doncs la part psicològica es tranquil·litzarà i estarà guai, però quan torni a haver un rebrot de part psicològica, el tema por serà complicat. El tema del turisme interior o del que tenim a prop, per mi és fonamental per sortir de la crisi, no? Serà un tema importantíssim que ho treballarem molt avui en aquest webinar d'estratègia. Absolutament, el que jo deia, no? La part psicològica, una psicosi, si no hi ha neteja, les proximitats. Ahir ho parlava amb un client, en un restaurant, que em deia com ho tindrem això després? Obrirem, no sabem quan, però acabarem obrint. Però a part de perdre facturació perquè hem estat tancats durant un mes i mig, 2 mesos, haurem de tenir les taules separades amb una certa distància i, per tant, disminuirem la facturació també perquè tenim menys possibilitats de donar menjar, no? Perquè tenim menys places, és possible. Seguretat, estic d'acord. El tema de seguretat amb els factors externs previsibles i imprevisibles que treballarem al final de la presentació d'avui i jo li dono molta importància. Treballarem el cas de Turquia, el cas de Tunísia, on a partir del cop d'estat del 2016, a Turquia, doncs, evidentment, van disminuir el nivell de turista internacional fruit d'aquesta guerra interna que tenien. Més experiències.
a sentir-nos bé, molt bé. Hacer turismo cerca de nuestra casa, por eso podremos aprovechar la captación de clientes que vienen de cerca. Estoy absolutamente de acuerdo. Tenim la sort de la resiliència que presenta el sector turístic i les persones tornaran a viatjar encara que aquest estiu proper canviarà el perfil habitual. Estic absolutament d'acord. Jo cada dia estic somiant per un bacallà amb llimusina de llioli que fan a un restaurant que m'encanta, no? O prendre'm una copa, prendre'm un gin tònic a un restaurant amb vistes a Calella de Palafrugell. Bueno, doncs ja sabeu, no? Estem tots també posats a Instagram, posats a YouTube, mirant coses. I després ho veurem també. Ara mateix Espanya és ocupa la posició 30 en el rànquing d'estats més poblats, no? En canvi, el consum de dades la setmana passada es va situar en la 5ª posició, és a dir, estem consumint dades. I, evidentment, estem consumint també dades de feina, evidentment, estem teletreballant molt, però també estem mirant moltes coses. I encara que hi ha molta gent que s'està passant el dia fent challenge a Instagram, hi ha molta altra gent que està investigant, que està veient quines destinacions possibles pot anar. Ayer hablé con Expedia y me comentó que ahora que estamos confinados la gente va mirando vacaciones de verano y las reservas son para exterior no nacional. Estoy absolutamente en desacuerdo. Tengo datos y tenemos datos tanto de estudios de Inglaterra, de Japón, y estamos a punto de sacar uno aquí en España que nos dicen que es al contrario, que el turismo interior va a incrementar de una manera importantísima. De hecho, ya lo estamos viendo los meses de enero y febrero, donde, por ejemplo, como os decía, en los estudios estos que tenemos de Inglaterra y de Japón, ya había incrementado un 12% el turismo interior. Efectivament, Emili, hi haurà gent que tindrà menys capacitat econòmica, és evident. Els preus d'aquesta temporada és molt possible que no siguin els mateixos que havíem estat acostumats en temporades anteriors. Ens haurem d'adaptar a aquest any. Dit això, no entrem en una guerra de preus, sisplau, és importantíssim. Si comencem a fer el boig i comencem a baixar preus d'una manera descontrolada, morirem. Per tant, això no ens afanem amb un treball de revenue cap a la baixa de manera immediata, sisplau. Vale? Sí, la gent voldrà sortir. La gent voldrà sortir amb aquestes idees de seguretat, de neteja, d'estar a prop, de sentir-se segur que pot tornar a casa si passa alguna cosa en poc temps, no? I que estigui a prop d'hospitals o de centres sanitaris de seguretat, de qualitat com són els nostres. O sigui que el turisme interior a tope i turisme francès, que ho veurem també, perquè també pots arribar amb cotxe. També ens poden venir amb cotxe. Molt bé, escolta, gràcies per la vostra participació. Aneu explicant coses. Segueixo avançant. Anem a parlar ara de la planificació estratègica. Abans de posar-nos, fem una petita pausa, després de posar-nos tan filosòfics, i us posaré un petit vídeo. Deixeu-me un segon que això es carregui. I així ens posem a to. Buenos días, señores. Hoy te hago millonario. ¿Estamos listos? ¡Bem! PowerPoint. Señores, necesitamos una campaña que genere engagement, awareness, una campaña psicovaginal que te entre y te solapee, pim, pim, con una campaña de inbound marketing. ¿Quieren saber cómo? ¡Boom! PowerPoint. Con un call to action. Una llamadita a la acción. 0981 action. Pick. Te llamo. Me respondes. ¿Qué tool? ¿Todo bien? Sí. Engagement. ¿Y preguntan cómo se hacen? Fácil, muchachos. Con acciones below the line. Inject the line. Above the line.
In the line. Con 3 pilares claves fundamentales para que esta campaña despegue a la estratosfera. 1, key. ¿Qué es key? Llave. Ya está, lo tenemos. Tranco. Boom. 2, opinion. Opinión. Hay de opinion here. Hay de opinion there. Y por supuesto, leaders. Ahí. Yo. Papi. Tuki. Al toque. Y por último, señores, el key concept que nos va a ayudar a mentalizar el concepto, a generar engagement, awareness. Se llama cancherity. Cancha, terity. Se juntan, se llaman en un asado, pum, pam. Engagement. ¡Pum! ¿Preguntas? No, gracias. ¡Den! Bueno, era un vídeo una miqueta per sortir del dramatisme de la situació que estem vivint, vale? I també perquè s'utilitzen paraulotes, que dic jo, palabrejas, que de vegades se'ns escapen els que ens dediquem a això. Encara hi ha alguns marqueteros, no? Alguna gent que es dedica a això del màrqueting o que creu dedicar-se a això del màrqueting que utilitza això, no? Aquesta manera d'actuar. Per sort ja són pocs, cada vegada hi ha més professionals que fan bé la seva feina i l'ús d'aquestes paraulotes, no? D'aquestes paraules, doncs, és bastant usual i estic segur que alguna se m'escaparà. Per tant, quan alguna no s'entengui, no sapigueu què estic dient, em pareu ràpidament, vale? I l'expliquem. De totes maneres, el que val la pena és que ens en riem una miqueta, no? De nosaltres mateixos, en aquest cas els que ens dediquem al màrqueting, en aquests temps tan viruslents. Vale? Passem de pantalla. Molt bé, què estem fent ara o què farem ara? Parlarem de la importància de tenir una estratègia en màrqueting. No? L'estratègia en màrqueting és el camí que hem de seguir per arribar als objectius. El camí a seguir per arribar als objectius, així de senzill. És un camí que comença determinant objectius. Si no tenim uns objectius que als quals volem arribar, doncs no sabem quins han de ser els indicadors sobre els quals ens hem de mesurar, no? Això segueix amb la definició d'un posicionament de marca, dels valors diferencials que té el nostre establiment, que té la nostra marca, que tenim nosaltres, així com amb la definició de productes i serveis, és a dir, un catàleg de tots els productes i serveis que estem oferint als nostres clients. A continuació, ens hem de recolzar amb la destinació. La destinació és fonamental. Tingueu en compte que una persona abans de determinar o de decidir anar cap a una destinació està mirant com a mínim 6-7 destinacions i després pren la decisió entre una o dos destinacions. I després de la destinació ve la part dels públics objectius. Hem de determinar quins són els públics objectius, quins són els seus interessos, treballar els buyer persona i per poder determinar la direcció dels missatges, a qui hem de dirigir missatges i si hem de modificar els tons i els llenguatges depenent de la tipologia de persona a la qual ens hem de dirigir. Al final de tot parlarem dels factors externs, dels previsibles i dels no previsibles, i dels no previsibles, dels imprevisibles, treballarem accions concretes i estratègies concretes davant del Covid. Ens diu la Vilma que la marca Espanya ara està afectada, sobretot a nivell de salut pública. Sí, evidentment, ho hem escoltat molt a les notícies, gent que està a països que nosaltres estàvem considerant tercer món, no? Equador, no? L'alcaldessa de Guayaquil va i posa un avió que ve, no recordo si era de Madrid o era de Barcelona, doncs posa camions al mig de la pista perquè no aterrin. No? Comentaris de molta gent que està migrada que diuen que s'estan veient ells com a pastosos. No? Però penseu una cosa, això és ara. Fa 4 setmanes no era així, al contrari. El nostre territori ha estat molt estimat des del punt de vista del turisme sanitari. Tenim una sanitat
d'una qualitat extraordinària, molt per sobre qualsevol d'aquests països, inclús de grans potències com els Estats Units, des del punt de vista públic, m'estic referint. I, per tant, hi ha gent de diferents estats europeus que ens han vingut sempre, o des de fa ja molts anys, a fer turisme sanitari, i aquesta part sanitària de què dependrà, com dieu, no? Dius, això serà permanent? Doncs jo crec que dependrà de l'evolució que tinguem i de les mesures que governamentalment es prenguin, aviam si són adequades, i això només ho podrem veure en perspectiva. Vale. Molt bé. Anem a parlar ja dels objectius, que és el primer que hem de tenir en compte, no? Quins són els objectius que hem de perseguir al nostre negoci? Doncs fonamentalment són dos. Incrementar la notorietat, el posicionament i la reputació del nostre establiment, de la nostra marca, i hem d'incrementar les vendes. Vale? Analitzem en detall aquests dos punts. Quan parlem d'incrementar la notorietat, el posicionament i la reputació de marca, estem parlant de tres conceptes diferents, assimilats, amb la línia molt fina, però podem dir que la notorietat seria el nivell de record que la gent té de la nostra marca. La nostra marca és memorable, la gent la recorda, què associen amb la nostra marca? La nostra marca proporciona records? O baixem una miqueta més i apliquem-ho al nostre sector. Quin record tinc o quin record tenen els nostres clients del nostre quina sensació tenen? Escolten el nostre nom, el nom del nostre hotel, el nostre logo, veuen la fotografia d'unes vistes on estem nosaltres, del nostre hotel, d'aquella habitació amb jacuzzi, etc. Això serà la part de notorietat. La reputació és un tema d'anàlisi. Hem pensat en mesurar la reputació del nostre restaurant, del nostre hotel, d'una manera objectiva. Doncs això s'ha de fer. Per tant, us dic, feu-ho. S'ha de ser absolutament objectiu i s'ha de mesurar la percepció bona i la percepció dolenta que tenen del nostre restaurant, del nostre hotel, dels nostres plats, dels serveis que oferim als nostres clients. Hem d'arribar a ser cruels amb nosaltres mateixos. El bo, en principi, ja ho sabem. Una altra cosa, que ahir també parlava amb un client, li deia, s'ha de treballar la part dels valors, és a dir, que allò que tu creus es posi en... És a dir, allò bo ho hem d'exposar i ho hem de multiplicar. Daniel, em dius que tens eco. Algú més té eco? No. Mira, Daniel, aviam si tens algun altre ordinador a prop que té el so obert. Sí? Vale. Estones. Vale, doncs perdoneu, aviam com ho podem solucionar. Si teniu altres ordinadors, la meva imatge va de vegades. Vale, això pot ser de la meva connexió o de la vostra connexió. En aquests moments, com us deia, el tema de les dades, aviam si aconseguim que tot va. Molt bé, Andrea, encantat de veure't per aquí. Perfecte. Molt bé, està per al posicionament, veritat, no? Doncs el posicionament es tracta d'estratègies que hem d'aplicar perquè el nostre establiment ocupi un diferent a la ment del nostre client. El posicionament s'ha de treballar des d'una doble perspectiva, una perspectiva estratègica, on es tracta de determinar el que farem després, els valors de marca, de producte, així com els que podem aportar als nostres clients, però també tàcticament, no? És a dir, l'execució a partir de la creació del contingut de valor i d'un management i una gestió publicitària. Per tant, si fem un d'aquests tres conceptes, podem dir que el que estem buscant és una bona notorietat de marca, que el nostre nom, que el nostre branding, que les nostres instal·lacions siguin reconegudes i associades a uns determinats elements de valor i valor positiu, o coneixement també amb el nostre client. Quanta més reputació tingui la nostra marca i més sensacions positives puguem oferir, més fidelització de clientela hem de tenir, alhora que resultarà més fàcil la propagació, el boca a orella, o la propagació de les accions que desenvolupem dels nostres nous clients. Si incrementar el número de clients, tenir-los fidelitzats,
que siguin els nostres principals prescriptors. Necessitem millorar dia a dia la notorietat, el posicionament i la reputació de marca. Per tant, encara que sigui un element a mig plaç, a llarg plaç, l'hem de començar a desenvolupar des del primer dia, aquesta perspectiva de generar aquests valors que tenim, de moure'ls i de generar aquesta notorietat, aquest posicionament i aquesta reputació de la nostra marca. Des del punt de vista de l'increment de les ventes, podem dir que incrementar la facturació, en principi, segurament, no és l'indicador que tots hem tingut al cap a l'inici d'activar els nostres negocis. Pot resultar, en principi, que és més important, però no és el més important i, evidentment, tampoc és l'únic. Un empresari ja una miqueta avançat valorarà més el rendiment del seu negoci, el benefici que extreu anualment, que no pas el concepte o l'element o l'indicador de la facturació. Hi ha persones que han passat de tenir 3 restaurants a tenir un restaurant, que el benefici que extraien dels 3 restaurants era molt inferior al que tenien amb un sol restaurant, per exemple. En tot cas, el que sí que hem de tenir clar és que determinar els objectius de venda és fonamental per realitzar un bon seguiment del nostre negoci. Els anàlisis de les dades i dels resultats ha de ser constant i ens ha de prendre decisions. Si no tenim dades, si no tenim indicadors sobre els quals prendre decisions, estem fent una miqueta allò per on passa el vent, doncs jo crec que per aquí, doncs vinga, anem a fer tal cosa. Per tant, ens estem arriscant a equivocar-nos d'una manera molt més fàcil. No que les dades siguin absolutes i que ens permetin prendre decisions sempre certes, però almenys tens dades empíriques, coses reals, coses sobre les quals basar-te per tal de prendre decisions. A nosaltres ens cal diferenciar entre indicadors financials. I el que fem, el que preparem normalment, són uns panells de control molt senzills per tenir la informació adequada que necessitem des del punt de vista marketingià. Des de la perspectiva d'indicadors financers, què ens agrada tenir nosaltres? Doncs la facturació, també la volem tenir. Volem tenir la facturació a la mateixa data de l'any anterior d'aquest any respecte a l'any anterior. Si estem parlant d'un restaurant, vull tenir també el tiquet mig, vull tenir el RevPAR. Si estic parlant d'hotels, vull tenir l'ADR, vull tenir el RevPAR i vull tenir la duració mitjana de la reserva, el LOS. Cadascú indica i posa els seus indicadors. Per mi són uns indicadors bàsics aquests. Després tenim uns altres tipus d'indicadors que són més d'analítica web, més de conversions, etc. Però des del punt de vista de la gestió de negoci relacionada amb la part marketingera, per mi aquests serien com a mínim els elements bàsics, els indicadors bàsics que vull tenir amb el panell de control de tots els clients que gestiono. Aleshores, estem parlant també d'uns indicadors experiencials, on l'online rating resulta fonamental, veritat? Per tant, conèixer en quina posició estem els clients i després, als restaurants, per exemple, el temps d'espera dels comensals, doncs també és important poder fer una valoració de si estem millorant els temps d'espera, si es perjudica. I després, per qualsevol establiment, o sigui, restaurants, càmpings, hotels o hostals, el tema de les enquestes de satisfacció resulten sumament interessants. Enquestes de satisfacció que nosaltres mateixos enviem als nostres clients. I aquestes enquestes de satisfacció estem acostumats a fer les enquestes de satisfacció post-visita i que s'han de fer i que us dic que les feu, si no les esteu fent, per poder conèixer i poder millorar el client. Però les enquestes de satisfacció, mentre el nostre client està al nostre establiment, sobretot amb hotels, càmpings, hostals, doncs pot resultar més interessant. Si el nostre client som capaços de fer-li enviar, o sigui, d'enviar-li al cap de 2 hores, 4 hores, 12 hores,
24 hores. S'ha de calcular a partir de l'estada mitja del client o d'aquell client l'estada que desenvoluparà o que estarà amb nosaltres, doncs per què no li enviem una enquesta per tal de demanar-li com està anant la seva visita a casa nostra? Si resulta que ens està valorant per sota d'un 8, que és la nota que nosaltres hem posat de tall, aquella enquesta, arribi directament al cap de recepció o al director de l'hotel i que prengui mesures i que vagi ràpid a veure què està passant. Que podem solucionar una crítica negativa. Però no només la crítica negativa, sinó perquè segurament si està cabrejat és per alguna cosa real. De vegades no, ja ho sabem. El client de vegades en els nostres hotels i restaurants ens explica determinades coses que dius apaga i vámonos. Però bueno, en principi, quan algú es queixa pot tenir raó. Per tant, intentem solucionar-li el problema, evitem que tinguem una crítica negativa, tot el contrari, resulta que té més d'un 9, que ens està valorant més d'un 9. Per què en aquell correu electrònic de resposta automàticament o amb el nostre sistema no li proporcionem ja la possibilitat de compartir la seva opinió, per exemple, a TripAdvisor? És a dir, també o fomentant també per un cantó que no hi hagi negatiu, per l'altre cantó que la crítica positiva s'exposi. És important que tinguem en compte que no estem pensant és a dir, que estem pensant, perdoneu, en estratègies marketingianes. Per aquest motiu, amb els indicadors que us he comentat abans, no estem parlant del cost dels aliments, dels escandalls, ni del cost del personal o de la productivitat del treballador, que evidentment són elements que s'han de tenir en compte en la gestió del restaurant, de l'hotel, etc. Però en el nostre cas, en el cas que ens toca, no parlarem d'aquest punt. Anem a parlar ara dels valors de marca. Els valors de marca són els propulsors de tot el que fem. Són el nostre principal intangible. També hem d'aconseguir notorietat, si els clients se senten identificats amb els nostres valors. Podem dir que són l'embut de tota la nostra marca. A partir d'ells hem d'anar construint la nostra cultura de marca. En Schultz, de Starbucks, té una frase que diu si les persones creuen que comparteixen valors amb una marca, aquests es mantindran fidels a la seva marca. Compartir valors crea fidelització. Aquesta és la idea que es vull transmetre, és superinteressant. Doncs quines són les característiques que ha de tenir cada elements de valor de marca? Doncs des del punt de vista clàssic haurien de ser 3. Han de ser transcendentals, han de ser atemporals i han de ser perdurables. No m'està canviant de valors fonamentals cada 2x3. Han de ser coses que durin moltíssim temps, que puguin transcendir el que inclús una generació pugui valorar. En Branson, a Virgin, diu, moltes empreses volen que les seves marques reflecteixin idees idealitzades d'ells mateixos. Com a conseqüència, les seves marques no tenen ni textura ni caràcter. És a dir, si fem coses idealitzades o coses planes que tots poden tenir, doncs no tenim res, no tenim textura, no ens poden tocar i ser una miqueta diferents, no ens caracteritzem per causar diferents. Fugim, sisplau, de la part histèrica i el que hem de fer és mirar-nos molt endins per trobar aquests valors. Nosaltres treballem els temes de valors amb les empreses que treballem. Ens dediquem a efectuar uns exercicis interns on descobrim els valors de l'empresa, descobrim en què destaca aquella marca per tal de poder definir. Això ho fem mitjançant diferents exercicis. Si aquest element de construcció de marca és un tema que us interessa, em podeu escriure, ja sigui pel xat o per correu electrònic, i podem crear un webinar específic per treballar aquests temes. El següent punt que vull
que vull tractar amb vosaltres és el tema dels productes i serveis. En la part anterior hem determinat els valors de marca, ha de determinar tots, i dic tots amb majúscules, productes i serveis que oferim als nostres que ells poden extreure d'aquests serveis. Pensa que en l'apartat següent i que cadascun d'ells, per molt semblants que siguin, un punt de vista demogràfic, no són interessos, així que pensa en tot, molt puntuat el que sigui, pensa en tot el teu hotel, el teu restaurant, el teu càmping, i fes un menús gastronòmics, resulta que tinc un sommelier, premis naturals, que tinc més de 15 tipus d'ossos, que tots els meus productes venen de l'Hort de la Maria, que en angules, que faig takeaway, piscina a l'habitació, que faig lloguer de bicicleta, servei de massatges. I aquests temes són molt importants, tant si els altres us els ofereix un tercer. I em paro un momentet, perquè és molt important aquest tema, després ho veurem, però vull insistir ara i després. La nostra temporada d'aquest any serà curta. Hem de fer el màxim de dies possibles amb el mínim temps possible. I la pregunta és, encara que no hagués existit el Covid, la pregunta és, podem incrementar la nostra facturació davant dels clients que venen als nostres restaurants, als nostres càmpings, fent un upselling, fent un cross-selling? Sí, és possible. I encara no ens hem fixat mai en aquestes estratègies. Després ho treballem en detall, però ve a ser, si estem oferint el servei de massatgista, el massatgista no el tindrem contractat nosaltres 24 hores al dia, o el tenim contractat o el contractem simplement per serveis, per hores que ens contracten els nostres clients i tenim una petita comissió respecte a aquest servei. El mateix pot passar amb bicicletes, el mateix pot passar pel PP Watch que lloguem a algú perquè ens vagi a fer una volta per les caletes, etc. Aleshores, potencieu aquest tema, potencieu aquests serveis per tal d'incrementar el consum que us fan a vosaltres directament als clients des de l'hotel quan arriben a la destinació, perquè l'origen és molt complicat. Molt bé, anem a parlar precisament de la destinació. El nostre restaurant, el nostre hotel, el nostre càmping, doncs, competeix amb altres restaurants, hotels i càmpings, tant de la nostra pròpia destinació, si el client ja està al nostre territori, com a d'altres destinacions, si el client està decidint la seva destinació en origen. Així que moltes vegades el primer que hem de fer, el primer pas, és convèncer el client que vingui a la nostra destinació, al nostre territori, el territori on estem, on tenim el nostre establiment. Per tant, jo crec que cada establiment s'ha d'alinear i remar a favor de la seva destinació. El client mira en origen diferents destinacions. I finalment, no dubtem a portar el valor de la nostra destinació, doncs l'entorn, que tenim quilòmetres, tenim X comercial enorme, el poble del Xuc, el que sigui. Són elements de valor de destinació que utilitzar per comunicar més encara que el que no podem fer o estem executant poc és la venda. Per tant, anem a causar sanció positiva és una de les podeu veure i recuperar aquells tallets que se us hagin perdut. Super. Molt bé, doncs després de la destinació,
anem a parlar dels públics objectius i dels interessos. El primer que hem de tenir clar és que no ens dirigim a un únic públic objectiu. No. Ens hem de dirigir a diferents grups de persones que cerquen, necessiten o volen els nostres serveis o productes. Aleshores, no definir els nostres públics objectius és com no conèixer els nostres clients, no? És com disparar missatges sense tenir clar a qui ens dirigim. Aleshores, per definir correctament els nostres públics objectius, el que hem de fer és fer-nos unes determinades preguntes. Quines característiques demogràfiques tenen els nostres clients? Sexe, edat, educació, situació familiar, ingressos, no? O quines són les seves particularitats demogràfiques? El tema de mobilitat, que ho hem parlat abans, el tema de mitjans de transport, quina distància, temps, no? El tema de distància-temps és un concepte també bastant relatiu. Ja no ens mesurem la distància en quilòmetres, sinó la mesurem en temps. Aleshores, quan ens responguem a aquestes preguntes, a quines són les característiques demogràfiques que tenen els nostres clients i quines són les seves particularitats, doncs ens donarem compte de diverses coses. Una, el que he dit abans, que no tenim un únic públic objectiu, que tenim desenes o centenars de públics objectius. I en segon lloc, doncs, que no tenim dades empíriques per respondre a aquestes preguntes, perquè no hem gestionat ni hem creat un sistema de bases de dades potent, important, o si el tenim mal fet o per rescatar les dades ens estem 5 hores. Això ho treballarem ara. Des del punt de vista de que no tenim un únic públic objectiu, doncs al ser conscients de que no tenim un sol públic objectiu i de que la part demogràfica és important, però no és l'únic aspecte a tenir en compte, doncs és una qüestió fonamental a l'hora de crear les campanyes de captació de clientela. Us poso un exemple. Alguns ja me l'heu escoltat algunes vegades, que heu vingut a alguna de les xerrades que dono. Ens posem en el cas de 2 persones que són nascudes a Anglaterra, que són nascudes al 1957, que totes dues els agraden els gossos, que totes dues tenen una casa a Saint-Tropez i que se'n van a Aspen a esquiar. Aleshores diríem, ostres, que iguals que som, no? Ens semblem moltíssim. Doncs resulta que una d'aquestes persones és el príncep Carles d'Anglaterra i l'altra és Ozzy Osbourne, el cantant de Black Sabbath. Aleshores, quins interessos poden arribar a tenir en comú? Bueno, doncs potser sí, alguns els podem trobar. Potser el príncep Carles és amant de la música del heavy i de Black Sabbath, en principi no. Per tant, les dades demogràfiques són importantíssimes, però els interessos que tenen les persones són encara més importants que aquestes dades demogràfiques. Les dades demogràfiques s'utilitzaven des del punt de vista marketingià abans, de tenir aquestes eines digitals, aquestes eines tecnològiques actuals que ens permeten definir i llançar missatges a partir d'interessos. Ara us posaré un segon vídeo, un exemple d'una cadena de gimnasos que el que van fer és detallar superbé el seu ball a persona. Van comprovar que com a mínim, els seus clients els podrien agrupar amb 10 tipologies de públics. Us el poso. Aviam. Aquí estàs. El motivado, el que lo da todo. Vayas a la hora que vayas, él siempre está en el gym. Le gusta gritar, movimiento que hace ¡ah! Asusta un poco, pero es inofensivo. El obligado, el que aparece en enero con los nuevos propósitos, en abril con la operación bikini y en septiembre intenta perder las tapas y las cañas veraniegas. Ni aun llevándole su mujer de la oreja pega palo al agua. ¡Ánimo, que tú puedes! La Barbie, la que es guapa y lo sabe. Nunca suda, es como si el maquillaje repeliera el sudor. Su principal misión, levantar pasiones, por no decir otra cosa.
El perdido, el que no tiene ni pajolera idea de lo que está haciendo. Está más perdido que un pedo en un jacuzzi. Se vuelve loco con los aparatos, no sigue las clases, se desorienta. Pero ahí está, al pie del cañón. El posturetis, el que viste camisetas una talla más pequeña de la que necesita. Se gusta mucho a sí mismo, no se mueve del espejo. Selfie aquí, selfie allá, selfie que sube a Instagram. El Indurain, el que va equipado a la sala de cycling como para subir el Tourmalet y no ha cogido una bici de carretera en su vida. Pero vamos, que lo importante es la actitud. Las amiguis, las que siempre van juntas, y si un día no puede ir una, la otra tampoco. Van juntas al lavabo, visten a juego, mismo corte de pelo, hablan igual, comen lo mismo, compartirán también el novio. La Mari, la que se pone el maillot de su madre y le da por volver a hacer ejercicio. Es el alma de la clase de aeróbic, con sus calentadores como si estuviera en una escena de Flashdance. ¡Que vivan los 80, sí, nena! El sociable, el que conoce a todo el mundo y se pasea por la sala. Es el espíritu del gimnasio, pero eso de hacer ejercicio, poquito. Su mejor postura, empinando el codo. El sudao, el que deja un charco de sudor allá por donde pasa. Vamos, que podría regar él solo 2 hectáreas de naranjos, o una bonita piscina para que nos bañemos juntos. Seas como seas, es la hora de volver. Molt bé, heu vist el vídeo, veig que a la Raquel no se li ha carregat el vídeo. Us deixo el vídeo ara aquí al xat perquè el pugueu veure després, vale? Si no l'heu pogut veure. Molt xulo. Sí, és bo, és creatiu i jo crec que recull moltíssimes de les coses que us estic explicant, no? I aquesta gent, al comprovar i determinar aquests públics objectius, doncs el que fan és crear una campanya divertida, una campanya publicitària, en la que en l'entorn de la seva activitat, els seus gimnasos, on a més es veuen les seves instal·lacions, o xules que són, doncs es veu el que fa cada persona, cada tipologia d'aquest buyer persona, no? I la idea, doncs, és tan genial com simple, tan genial com simple. Si pots agrupar els teus clients en 6, 7, 10 buyers persona, doncs crea missatges específics perquè cadascun d'ells es vegi reflexats, vale? En aquest punt, una de les coses que hauríeu de treballar, que s'han de treballar, són els buyers persona. Això és una feina molt heavy, molt dura, és superinteressant, és una de les coses que hem per poder definir-ho això. Aleshores, s'ha de realitzar o s'han de realitzar uns exercicis per tal d'imaginar-vos personatges que representin les vostres diferents tipologies de clients. Aquí, en el vídeo que us he passat, parlen de la Mari, de les amiguis, del motivado, doncs també els hi podeu posar noms. Noms, dades demogràfiques, d'on són, on viuen, a Sant Feliu de Llobregat, on sigui que tenen 35 anys, estan casats, tenen un fill, es mouen amb cotxe, treballa a la banca, els seus interessos són el pàdel. Això són les fitxes que s'han de crear per tenir el tema del buyer persona. Dic, si aquest és un dels temes que us interessa, mateix em deixeu un missatge i treballarem en concret aquest tema. Què diu la Sandra? Diu, aquest input el té la persona que tracta directament amb el client i que té important que reporti a la direcció. Sí, és una part, s'han de treballar la creació de bases de dades. Nosaltres, el que diem, això que ho enfoques des del punt de vista, li haig de dir a la persona que tinc de cap de recepció que em reculli aquesta informació. Sí, a favor. Primer li has de dir quina informació és la que vols que et reculli i després et diria que intenta automatitzar processos. Intenta que tota aquesta informació es vagi directament a bases de dades. Efectivament, com diu la Vilma, a partir d'enquestes, a partir de respondre a determinades preguntes que tu li facis, i insisteixo, des d'un punt de vista virtual, per tal de poder crear
sistemes, protocols i automatitzacions, perquè si no les tasques que has de desenvolupar són tantes que sempre la persona de recepció se li pot escapar algun dia a preguntar-li i per tant estàs perdent una oportunitat tant d'agafar el seu correu electrònic com d'agafar aquestes dades interessants per detectar i determinar els teus buyers persones i després crear campanyes específiques per ells. El segon punt que hem dit abans, primer hem parlat dins del tema dels públics objectius, de que no tenim un únic públic objectiu. L'altre és una miqueta el que ja estàvem apuntant ara, que no tenim o no podem no tenir dades empíriques per conèixer amb exactitud els nostres públics. Bueno, hi ha gent que encara creu que amb la seva intuïció, que està molt bé, no? Però, bueno, i que porten més de 20 anys doncs, davant de la barra o de la recepció del càmping o de l'hotel i es creuen que amb això és suficient per conèixer els clients. Bueno, jo crec que anem equivocats. Vale? Com a mínim us diré que alguns clients se'ns poden quedar pel camí i que estem, per tant, perdent oportunitats d'arribar a públics que no tenim controlats. Per tant, en definitiva, que podem perdre oportunitats de negoci. Així que estic segur que la pregunta que pots fer és aquesta, és com aconsegueixo dades empíriques de la meva clientela. Doncs, primer de tot, és a dir, abans de fer l'enquesta, el que hem de tenir clar és que les podem demanar. És a dir, demanant dades, creant la nostra pròpia base de dades. I una vegada construïda, treballar sobre ella la construcció i determinació dels buyers persones. Ja existeixen en l'actualitat formes molt poc intrusives de crear la base de dades. Els propis PMS que utilitzeu, els gestors de càmpings que teniu o els motors de reserva, alguns ja tenen aquestes possibilitats, disposen, dels restaurants, em referia en aquest cas, disposen tots de camps per introduir dades del client. Doncs, escolteu, per què no posem una tablet a la recepció de l'hotel per tal que ompli les seves dades, no? Igual que ens han d'omplir el formulari de protecció de dades, ens poden omplir això. O posar un bon motor de reserva a la web de l'hotel o a la web del restaurant, utilitzant Prestige, utilitzant Cover Manager per restaurants, el que sigui. Ara, per exemple, hi ha una plataforma que es diu Hotel Linking, que està molt bé i us explico el sistema que utilitza. Aquesta gent el que... Faig un pas enrere. Vosaltres esteu donant un wifi de manera gratuïta als vostres hostes, o als vostres comensals. I ho feu de dues maneres. O està obert absolutament, o els hi doneu un paperet amb les dades. Bueno, també pot ser una tercera, que tingueu un cartellet allà posant password, usuari tal, password tal. Vale, molt bé, okay, però i si el que fem és donar-los una... És a dir, que quan accedeixen al wifi, que en principi és obert, la primera pantalla que els hi apareix és un formulari per inscriure's. Com passa quan tu vas a un aeroport. Tu vas a l'aeroport de Barcelona, tu vas a qualsevol aeroport del món, et donen el wifi gratis. Predir diverses coses. Fonamentalment una pregunta que és dona'm el teu correu electrònic. Aquesta plataforma que us comento, Hotel Linking, et proporciona aquesta possibilitat de fer-ho a partir d'aquest correu electrònic, també de posar el nom, la nacionalitat, per tal que després hi puguem enviar contingut en un determinat idioma, o per exemple, la data de naixement. Altres preguntes que també es poden fer. Es va automatitzar la creació d'aquesta base de dades sense que vosaltres hagueu de fer res. Aquest mateix sistema també permet després enviar enquestes de satisfacció, aquestes enquestes de satisfacció que us deia. Li diem al sistema, escolta, quan aquesta persona hagi entrat i jo la tinc creuada amb el meu sistema i veig que la Pepita Pérez és de l'habitació 416 i l'habitació 416 resulta que està a 72 hores o estarà 3 dies al nostre hotel. Doncs escolta'm, a les 24 hores que li arribi un missatge, etc. Vale? Os pongo el nombre aquí, Hotel Linking. Hotel Linking, que és així. Vale.
Creo que la gente en general está un poco cansada de responder a encuestas. Con la conversación podemos llegar a más. Bueno, és la forma clàssica, el tema de la conversa. El que estem generant amb les enquestes són converses digitals. ¿Vale? Y después apuntar luego estas opiniones en nuestra base de datos. Sí, perfecto. Si tienes tiempo para hacerlo, Sonia, genial. Normalmente lo que pasa es que no tienes suficiente tiempo para tener al día esta información y, por lo tanto, se trata de generar el máximo de automatizaciones posibles. ¿Vale? A mi l'opció que ompli un formulari per inscriure's. T'estàs referint, Emili, a... sí? No t'ha funcionat l'opció perquè s'inscriure al Wi-Fi? Doncs hauries de mirar com tens aquest formulari. Vale? Nosaltres estem utilitzant la plataforma i la veritat és que estem agafant una quantitat de dades increïbles. Vale? Aleshores, si vols, passant després com ho estaves fent, posa'm un mail, ho analitzem i et dono la meva opinió al respecte de com podries fer-ho. Vale? Molt bé, seguim avançant. Anem a parlar ara dels factors externs. I en aquest webinar doncs, resulta indispensable introduir un capítol relacionat amb els factors externs. Qui ens havia de dir que fa tan sols 2 mesos que anàvem a tenir el Covid-19 entre nosaltres, que per culpa del coronavirus anàvem a haver de tancar els nostres bars, els nostres restaurants, els nostres hotels i que anàvem a estar confinats a casa sense data d'excarcelació. Vale? Núria, molt bona aquesta. Aquest sistema que et comentava de l'hotelinking te'ls valida els correus electrònics. No et permet i no et dona l'accés al Wi-Fi si no és un correu cert. Vale? Si utilitzeu altres fórmules, evidentment, també us poden enganyar. No? Si tu també ets la primera que estàs enganyant, doncs suposo que els teus clients faran el mateix amb tu. Jo, al contrari, m'agrada donar el meu correu electrònic, un específic, tinc varis, perquè si jo vaig a unes bodegues, per exemple, o vaig a un hotel i quedo encantat d'aquell hotel, doncs a mi m'encanta rebre promocions, idees, apostes de sol, no? Si vaig a una bodega, jo què sé, vaig a Parés Baltà, doncs, escolta, vaig ser jo mateix que li vaig dir, dona'm el correu electrònic i aneu enviant informació al respecte, no? Hotels que m'agraden, doncs estic encantat de tenir aquesta informació, perquè a més em van actualitzant informació, doncs mira, escolta, resulta que al seu municipi fan una garoinada, o que al poble del costat hi ha tal activitat o tal exposició que em resulta d'interès. Vale? Vinga, afegeixes una altra. És que estàs fent preguntes molt xules, Núria. Te la retorno també, aquesta. Aquí entraríem amb el que diem nosaltres els índexs d'apertura dels correus electrònics. Serien 2 dades a tenir en compte a l'hora dels correus electrònics dels newsletters. Els índexs d'apertura i després els índexs de clic. No? Les persones que fan clic a aquell correu electrònic i després van a visitar la nostra pàgina web o altres coses. Per convocar-vos a aquest webinar, nosaltres us hem enviat un newsletter. Aquest newsletter ha tingut un 35% de nivell d'apertures i ha tingut un 10% de clics. I d'aquí hem aconseguit 35 persones que s'han apuntat a aquest webinar. Veieu la idea? El mateix passa amb els vostres clients. Amb el sector turístic, tot el que estigui per sobre d'un 20% d'apertura de correus electrònics comença a estar bé. Si arribeu al 30% d'apertura dels vostres correus electrònics està molt bé. I a nivell d'índex de clic, aquí sí que varia molt, entre 1,5 i 5%, depèn de l'oferta o depèn del contingut que esteu donant. Review Pro no el conec, per tant me l'apunto i l'investigaré. Review Pro. Marina. Nota negra. Perfecte. Gràcies, Marina, per aquest tip. Ho mirarem. Mira, la Núria ha tingut mala experiència amb Review Pro. Comencem bé. Ok. Molt bé, doncs escolta, miraré jo també reviews de Review Pro, aviam què es diu d'ells i
res, mirarem aviam si totes les opinions són tan negatives com les que esteu explicant aquí. Vale? Vinga, anem al tema de factors externs. Com us deia, nosaltres treballem els factors externs amb dues perspectives. Perspectiva o dos. Hi ha factors externs que poden ser previsibles o poden arribar a ser previsibles i factors externs que són imprevisibles. Els factors externs previsibles són aquells que podem calendaritzar. Són esdeveniments que sabem que passaran. Si, per exemple, si nosaltres ens movem en un entorn on el públic francès és molt important, hem de tenir clares les dates que els francesos fan vacances. Hem de tenir clares les 3 zones amb les quals es divideixen els francesos per l'hora de fer vacances, per tant, de poder crear campanyes amb dates anteriors amb aquells calendaris que ells tenen. O, per exemple, si un dels nostres clients és el turista anglès, hem de saber que la mitjana que amb anterioritat a que vingui amb nosaltres a agafar les vacances és de 60 dies. Per tant, com a mínim 15 dies abans d'aquells 60 dies que pretenem o que esperem que vingui, hem de tenir accions i campanyes activades. O si sabem que els belgues, al nostre càmping, ens reserven tant al gener com al juliol i a l'agost. Per tant, si volem adelantar venda, al desembre ja hem de començar a fer-los campanyes als belgues, amb 2 idiomes, a més, diferents, per tal d'aconseguir al gener tancar aquestes vendes, fer aquest adelantament de venda, per tal que vinguin a veure'ns després al juny, juliol i agost. Alhora, és important tenir en compte, o també hem de tenir en compte, que hi ha factors polítics que nosaltres li diem que són previsiblement previsibles, que podem tenir en compte, per exemple, el que us deia abans, el tema de Turquia. Turquia va patir un cop militar, una situació convulsa, els mesos abans del 2016, de l'estiu del 2016. I això va fer que la seva captació de públic internacional durant el segon semestre del 16, tot el 17 i part del 18, fos molt petita. A partir del 18, les autoritats turques ja van donar per finalitzada aquesta crisi interna i van començar a crear campanyes de captació de públic internacional, especialment a Alemanya. I això què va provocar? Ens ha provocat a la nostra destinació turística una disminució paulatina des del 18 al 19 i aquest any encara s'hagués vist més pronunciada, encara sense el Covid-19, del turista alemany. Per tant, un cop s'ha tranquil·litzat Turquia, les destinacions que com nosaltres ens hem vist beneficiades, hem de tenir clar que aquest turista ens beneficiarà. Per tant, si nosaltres hem tingut una previsió de fer aquesta captació durant X temps, ens hem pogut aprofitar de la captació d'aquest públic alemany que ara, malauradament, no podrem, com insisteixo, ja fora del Covid, però amb el Covid ja ni que cuento. I ara anem anem als factors externs imprevisibles. Toca parlar de la crisi actual, d'aquests factors externs imprevisibles que fan que tot es mogui, que els nostres ciments es vegin una mica malmesos. D'aquesta situació anòmala, com són els desastres ecològics, les guerres, les pandèmies, que tot ho enfonsen i tot ho destrossen. Així que, com que estem en aquests moments en una situació de crisi global, de crisi en majúscules, estem davant d'un aconteixement que és impredecible, que ens ha confinat a casa per un període que desconeixem ara mateix, encara que hi hagi una previsió i que ens ha fet tancar tota l'activitat comercial que no sigui imprescindible per abastir el mínim de la societat. Així que ja sabeu, tenim els hotels, els restaurants, els bars, tot està tancat. Tenim aeroports controlats, tenim fronteres tancades, estem confinats fins a nou ordre
I encara que podem imaginar-nos que aquest panorama no durarà més d'un mes i mig, 2 mesos, doncs no podem estar segurs de res. No sabem si el confinament, doncs, si quan s'acabi el confinament això donarà peu a una apertura immediata de l'hostaleria o aquest cessament del confinament doncs, es ralentitzarà, es farà de forma gradual i els nostres restaurants, bars, hotels, doncs, seran els últims en obrir les portes, no? O en quines condicions podem obrir les portes. En definitiva, una situació de crisi global, una crisi brutal, que ens ha abocat a fer aquests tancaments, no? fins a nova ordre. Jo no puc ser més clar. Això és dur i serà dur i hi haurà establiments petits dels que és possible que es quedin pel camí. Com més duri el confinament, menys possibilitats de supervivència doncs, tindran petits negocis. No ens queda més que creuar els dits i treballar pensant en que això durarà d'una manera limitada, no? Unes quantes setmanes més, i treballar amb la idea d'estar en la millor posició possible per sortir de la crisi en el menor temps possible, no? I en recuperar la facturació perduda doncs, posant la 5a marxa quan puguem obrir. Escolteu, no és la primera crisi que vivim, no? Si pensem en crisis globals, doncs segurament ens hem d'anar cap a la Segona Guerra Mundial, però si pensem en grans crisis que han afectat el sector turístic del nostre entorn, no ens hem d'anar gaire lluny. El setembre del 2019 va patar Thomas Cook i les Canàries es van veure superafectades, algunes coretes de Catalunya i de Mallorca també es van veure molt afectades. És veritat que es tracta d'una crisi única per tots nosaltres, però de totes les anteriors ens n'hem sortit amb idees noves que hem pogut oferir després també als nostres clients. Aleshores, anem a treballar accions concretes. Deia aquell, para eso hemos venido una miqueta avui, no? Deixeu-me un segon, sisplau. Vinga, ja torno a estar aquí. Us les posaré totes en pantalla. Us les aniré comentant una a una i escolteu, aneu aportant tantes idees com tingueu, com ja hagueu aplicat o desenvolupat. La idea és treure-li punta a aquesta imprevisió, a aquest element imprevisible. Aleshores, anem a veure com podem extreure elements en positiu de la crisi. Jo sempre dic que les dites populars són moltes vegades ens porten a agafar el bon camí, no? I hi ha una que m'agrada que diu hi ha qui plora i hi ha qui ven mocadors. Doncs intentem tots nosaltres ser aquells que venem mocadors i trobar solucions, alternatives i coses positives davant d'això. És veritat que la setmana passada va ser una setmana d'assimilació, on estàvem més assimilant que pensant què podíem arribar a fer. Ara ja ho hem passat això, ja hem assimilat el desastre, anem a veure com podem desenvolupar les accions, les estratègies i les accions. A més, a mi aquesta part, com que nosaltres com a agència vam néixer en plena crisi econòmica, la passada, sabem molt bé que sempre hi ha possibilitats per treure el cap del forat. Així que ara us explico una sèrie d'accions que podeu posar en marxa en pocs dies. Unes són per aconseguir efectivitat a curt plaç o per aplicar a curt plaç, que les podeu ja posar en marxa, i altres són més de calat, són més de fondo. En primer lloc, podem crear... Sí, Francis, us passarem el link perquè tingueu tota la informació i podeu apuntar cosetes i podeu veure això amb calma i detall. El primer element, podeu crear xecs regals, jo li dic, amb validesa gairebé indefinida. D'aquesta crisi sortirem i la voluntat i necessitat de tornar a visitar restaurants, hotels, etc. serà enorme. Així que no perdem l'oportunitat d'adelantar ventes. De fet, crec que és l'única possibilitat que actualment, a dia d'avui, existeix per adelantar alguna cosa de vendes.
Poca cosa, però algú serà. O sigui, la idea és configurar la compra d'aquests xecs regals pel nostre restaurant, pel nostre hotel, insisteixo, amb aquesta validesa gairebé indefinida, i ja després posem algun tipus de clàusula o 15 dies després de l'apertura de les instal·lacions, el dia que ens deixin tornar a obrir, doncs que s'hagin de posar en contacte amb nosaltres i concretar un dia. Això ho hem de fer d'una manera també absolutament automatitzada, insisteixo. Abans dèiem allò de demanar informació al client, després apuntar-ho. Sí, si fem allò, aleshores què fem? També els xecs regals, també que ens truquin per telèfon, els fem a mà, els enviem després un correu electrònic, fem un PowerPoint, un maquetem, no sé quant. Sí, es pot fer. Clar que sí, jo que us estic posant a sobre la taula és la possibilitat de crear automatitzacions per tal de ser més eficients i més eficaços, per treure més rendiment al personal que teniu. Això com es fa? Això es fa mitjançant un petit e-commerce, un WooCommerce, qualsevol sistema si teniu WordPress, amb altres plataformes serien altres e-commerce diferents. Això el vostre programador us ho pot tenir muntat entre un dia i mig i dos dies. Es poden crear aquests e-commerce amb un TPV virtual o amb un Stripe, que és un sistema de pagament virtual que necessita del vostre banc, que té una part negativa, que és que la comissió és més elevada que la que podeu aconseguir del vostre TPV virtual del vostre banc, però us facilitarà la incorporació del sistema de venda. Si no teniu un TPV, us adelantarà uns quants dies. L'altre tema que ja l'hem comentat és hem d'apostar pel turista interior. Estem segurs, així ens ho demostraven les dades del gener i del febrer del 2020, que molts ciutadans no voldran trepitjar aeroports en uns quants mesos. Les dades que tenim d'informes que hem estat estudiant del Regne Unit, del Japó, ens diuen que ja s'estava produint al febrer una disminució del trànsit internacional i que el turista decidia modificar la seva destinació internacional per destinacions del seu propi país davant de les cancel·lacions de vols i els temes de salut que ja s'estaven escoltant. Aleshores, és que hi ha hagut milers de cancel·lacions, no? I n'hi haurà més de vols, m'estic referint en aquest moment. El fet de que altres països, la quarantena, no sabem quan s'aixecarà, si serà abans de la nostra, després de la nostra, i evidentment també el factor psicològic, que també hem comentat bastant avui, faran que l'increment dels vols internacionals sigui lent. Així que hem d'aprofitar aquesta oportunitat, saber a qui ens hem de dirigir, que és el públic intern i, en primer lloc, aquesta captació de públic que tenim més a prop. Però també tinguem en compte el públic francès. Les dades prèvies al tancament del confinament ja ens indicaven que aquest any anava a ser un any bo pel turista francès a les nostres destinacions. I en tema la mateixa lògica del punt anterior, el turista disminuirà els seus viatges en avió i en tren i seleccionarà destinacions molt més properes, destinacions a les que pugui arribar en cotxe, que li donin seguretat de moment, seguretat sanitària i des de les que puguin tornar al seu punt d'origen si la cosa es complica. Una de les coses que sí que podem fer ara és fer que el nostre client viatgi al vostre restaurant, al vostre càmping, al vostre hotel, al vostre hostal des de casa. Què portem ja? Serien 7, 8, 9, 10 dies confinats? 8, 9, 10 o 11 dies confinats, em sembla, no? I, escolteu, el que us deia abans, pel meu cap no deixen de passar plats i vins que recordo amb molt de carinyo, dels meus restaurants preferits, d'aquell hotel que m'encanta, de la Provença, de Begur, de Cambrils. El que donaria per un bacallà amb llimusina de llioli, per un arròs caldós que em fa el xef Andreu, per unes braves d'aquell restaurant, per aquella copa. Quants de vosaltres no heu incrementat les hores de visualització d'Instagram, de Facebook, de Twitter, de YouTube, de TikTok? Quants us imaginàveu que anàveu a assistir a un webinar per dia? Perquè és que està passant, és increïble, no? És un gran moment per formar-se, aquest també. Això què vol dir? Doncs que les dades de consum s'estan produint, no? Aleshores, el que hem de fer és fer que s'incrementi la lectura d'articles relacionats amb la nostra destinació turística, amb nosaltres.
vale? També. Abans em sembla que ja us he explicat, no, que la primera setmana el confinament ha multiplicat per no sé quant l'ús de les dades. Vale? Ens passem a casa el 100% del nostre temps i, per tant, com diu un amic meu, mentre tinguem internet tot sortirà bé, encara que sigui lenta i de vegades s'hostelli la connexió. Així que aprofitem la ingent quantitat d'hores que passem aquests dies davant de l'ordinador, de la tablet, de l'smartphone, per enviar aquest contingut de valor als nostres clients. No? Fem articles sobre la nostra destinació turística, expliquem els encants del nostre territori, creem vídeos en els que expliquem els passos a seguir per fer aquest bacallà que us deia, aquell arròs que estigui al punt de cocció, aquella fritura que es faci d'aquella determinada manera. També podem crear concursos i promocions, no? Que en definitiva és més contingut de valor. En aquest cas, enfocat a la possibilitat d'incrementar el número de seguidors, per exemple, o d'incrementar la fidelització dels clients que tens, crear un concurs on puguis desenvolupar des de casa, que cadascú pugui fer des de casa, per exemple. No? Tenim un client que és un restaurant especialitzat en arrossos. Doncs el concurs que muntarem, i a més aquests arrossos, perdoneu, té a la carta més de 16 arrossos diferents i a més fa arrossos amb coses diferents. Té un arròs d'ortiguilles, és espectacular. Aleshores, la proposta que farem és explícanos la combinación de tu arroz más extraña para que nuestro chef Andreu la analice, la trabaje y vea si es posible. ¿Vale? L'altre dia, comentant això amb la sommelier del restaurant, em deia que ella ja sabia el que faria, que seria proposar-li fer un de sobrassada amb formatge, el qual em va semblar una idea excel·lent i amb ganes de provar-lo, encara que ell va dir, estàs boja, això és més boig de les ortiguilles. I pues no sé què dir-te, Andreu, no sé què dir-te. Molt bé, què més podem fer? Doncs crear directes com aquest, no? Aquest és un directe que té a veure amb formació, vale? Però això mateix que us deia, per què no fem un vídeo en directe per YouTube, per Instagram, per Facebook Live, mitjançant un Click Meeting com aquest, un Zoom, el que sigui, on expliquem als nostres clients perquè tenim bases de dades i si no les tenim anem tard i per tant anem a construir-les, però alguna miqueta de base de dades tenim, on anem amb el mòbil i li expliquem doncs, com es fa aquella fritura, no? O, a més, resulta que jo sé tocar, soc DJ, no? Soc xef i soc DJ, o soc propietari de l'hotel i soc DJ, soc propietari de l'hotel i tinc unes vistes espectaculars. Doncs, escolta, bon dia, com esteu tots? Mira, aquí allò, 13è dia de confinamiento, però el cel segueix així de bonic i aquestes són les nostres vistes, les vistes que us esperen el dia que ens enxequin aquest confinament. No? Això seria un tema més motivacional, però després podem treballar també coses concretes com això, com fer un plat, com explicar canvis que esteu fent o preparant a la vostra pàgina web, a l'espa que esteu construint, les reformes del bar nova, de la terrassa nova, és a dir, aneu explicant tot de contingut de valor que pugueu fer mitjançant directes i si no us atreviu a fer directes, que la vostra agència agafi aquest contingut que vosaltres li envieu per mòbil i pugui editar-les i després pujar-les. Vale? El tema de l'implementació d'un nou motor de reserves, doncs potser és un bon moment perquè estigueu. De vosaltres els que esteu aquí, ho teniu gairebé tots bastant al dia, diria. Vale? Si no, doncs em demaneu informació sobre la meva opinió sobre diferents motors de reserves. En tot cas, el que ens ha de servir els motors de reserva és per agilitzar processos i per automatitzar coses. I la generació de base de dades ha de ser automàtica. La possibilitat de treure propostes, enquestes, satisfaccions dels clients ha d'estar automatitzada. La possibilitat de fer enviaments a partir d'aquella base de dades que va agafant el nostre motor de reserves també ha d'estar automatitzada. Això és superimportant. Per tant, treballeu, parleu amb la gent del vostre motor de reserves. És possible que gairebé tots tenen X eines marketingianes aplicades que no esteu aplicant. Per tant, contacteu amb gent del vostre motor de reserves, sigui qui sigui, SiteMander, Prestige, Cover Manager, el que sigui, que us expliquin aquestes possibilitats. Segur que, a més, ara estan desenvolupant també tots ells petits webinars on s'estan explicant
eines, no? Coses concretes o estan donant la possibilitat de que vosaltres com a usuaris incrementeu el vostre coneixement sobre aquests motors. Vale? I un tema que sembla obvi, no? Actualitzem la pàgina web, no? Sens dubte és el millor moment per fer-ho. Potser tens limitacions a l'hora ara mateix de penjar fotos noves perquè no has pogut ser previsor i no has pogut desenvolupar noves tomes, noves fotos, no? Però pots actualitzar o renovar la web amb les fotografies que ja tens i poques setmanes després d'aixecar el confinament incrementar o modificar aquestes fotografies ja trucant al fotògraf que tens a prop, el teu fotògraf de confiança perquè te les vingui a fer. Però sí que es poden treballar les paraules clau, sí que es pot treballar el SEO, sí que es pot treballar el relat, sí que es pot crear un copywriting gastronòmic, no? Que has estat pensant, no? Sí que pots implementar aquesta nova manera de revisar. I l'altre també interessant pot ser, reviseu el logo. Algú de vosaltres el logo li va fer el seu nebot o el seu germà, amb tot el carinyo pel nebot i pel germà si són dissenyadors, Vale? M'estic referint a aquells que saben dibuixar o pintar i que moltes vegades els han fet. Vale? Això passava molt abans. Això nosaltres, quan això del màrqueting digital va començar, això del Facebook ja ens ho porta el nostre nebot. Vale, doncs que t'ho porti, vés fent i ja veuràs quin rendiment li treus. En tot cas, és un bon moment per fer aquestes coses. Vale? Els dissenyadors estan tots a casa, tenen hores per desenvolupar i per pensar, tenim molta feina d'elements de disseny. Per què? Precisament per això, perquè són moments per reflexionar, per determinar estratègies i per aplicar-les. I el logo, la part de branding, la creació d'un branding general, no estic parlant només del logo, sinó d'un branding general, de l'identitat visual, vale? Doncs és interessant poder-la desenvolupar en aquests moments. Us he comentat ja el tema de l'increment de la venda creuada. Jo crec que en un moment on a l'abril no podem obrir, que potser obrim a finals de maig, principis de juny, mitjans de juny, la nostra temporada se'ns ha reduït moltíssim. El menor temps possible hem d'incrementar al màxim les vendes. I heu de pensar en coses creatives que facin que això s'incrementi. Doncs els restaurants, per exemple, feu 2 torns. Imagineu que sou un restaurant que sou capaços de muntar 2 torns. Doncs per què no munteu un sistema que la gent, mentre està esperant a la porta per entrar a la seva taula, puguin fer una comanda inicial d'una cervesa, d'unes patates i tal, no? Per exemple, ja estareu incrementant aquest consum previ allà i que tot això sigui d'una manera automatitzada mitjançant un e-commerce, mitjançant una aplicació que es puguin descarregar. Un altre tema que incorporo, que no té a veure amb la venda creuada, però ara m'ha vingut al cap, que ho hem fet ara últimament, es tracta dels filtres d'Instagram i de Facebook. Això està molt xulo. Segur que molts de vosaltres heu utilitzat el tema dels filtres, no? S'us posa la cara, us veieu vosaltres, i surten uns cors, o el nas us posa de gat, aquestes coses. Això són els filtres d'Instagram. Doncs podeu crear el vostre propi filtre d'Instagram i de Facebook. Si teniu interès en aquest tema, que és superinteressant i genera molt engagement i molta proactivitat amb el client i fa que sense necessitat d'inversió publicitària ells ens multipliquin i ens recomanin, em poseu un correu electrònic, us posaré un parell d'exemples del que són aquests filtres, perquè pugueu pensar en com utilitzar-los. Ja els estem utilitzant tant per restaurants com també per temes de museus, d'exposicions, una exposició molt important del tema d'Egipte que també estem treballant sobre això. Estàvem en el tema de la venda creuada, veritat? I us he posat un exemple concret. Un altre exemple és el que ja us deia, és a dir, massatges, lloguer de bicicletes, poseu fàcil al client, doneu-li aquesta oportunitat, envieu-li un correu electrònic quan està a la nostra destinació. Quan ja està a casa nostra, perquè així li podeu explicar totes les coses que feu i podeu incrementar aquestes vendes. Sí, Raquel, deixo aquí el correu. I aquí podeu enviar
qualsevol coseta, jo estaré encantat de donar-vos resposta. El tema del takeaway. Doncs els darrers anys han triomfat les empreses de menjar a domicili. També seria un element de venda, d'increment de venda creuada. Us l'he separat perquè crec que té moltíssima importància. Doncs això, Just Eat, Uber Eats, Glovo o els nostres propis sistemes de takeaway doncs ens han permès a la restauració que pot ser restauració fora d'hotel absolutament independent o pot ser restauració del propi hotel, no? Donar un servei doncs ens permet això, donar un servei a comensals que venen a pels nostres plats o que s'han encantat i que volen a un determinat dia doncs estar a casa i demanar-nos aquell plat i prendre-se'ls amb la família tranquil·lament veient la televisió. Altre punt que ja hem treballat és el tema de l'increment de la base de dades. Escolteu, ens passa moltes vegades, molts de vosaltres ja he detectat que passa, doncs em dieu moltes vegades, tinc un elevat número de clients repetidors, els tinc fidelitzats. Bueno, doncs vale, i com ho saps? Tens dades de repetició del Pepiño? Quantes vegades t'ha vingut al teu hotel? No, me viene cada año. Vale, perfecte, tu ho saps per intuïció. Però a lo mejor faltó 2 años. I si va faltar 2 anys, per què no el vas escriure, per exemple, no? El client repetidor, el que tenim fidelitzat, és el nostre amic, no? Aleshores, ostres, si repeteix i repeteix al nostre restaurant o repeteix i repeteix al nostre hotel, doncs, ostres, estarà encantat de facilitar-nos les seves dades de contacte perquè li puguem fer arribar contingut de valor. Què podem fer amb la base de dades que tenim ara mateix? Amb aquests 10 correus, 1.000 correus o 10.000 correus electrònics o telèfons, que també podem fer-ho per WhatsApp, que tenim amb els nostres clients, doncs és un gran moment per demanar-los recomanacions perquè ens valorin, perquè ens facin testimonials. Ostres, tan senzill com enviar-los un correu electrònic amb l'enllaç el que vulgueu fer al Google o al TripAdvisor, no? Perquè us pengin allà una recomanació d'aquella experiència que van tenir l'any passat, fa 2 mesos, fa 1 mes, com sigui. Si treballeu sobre TripAdvisor, té una de les eines que té gratuïtes per incrementar el número de valoracions de TripAdvisor, és gratuïta aquesta part, us permet enviar aquest correu electrònic a X número d'usuaris, per tal que us facin aquesta recomanació. I anem a l'últim punt. Què us sembla aquest punt? Voleu que el tractem o no? No, el tema de protecció de dades, Vima, no és complicat. Has de comprar la legislació i res més. És a dir, que si tu tens una bona política de captació de dades que prepara qualsevol advocat i que les hem preparat moltíssima quan va haver-hi aquest canvi de legislació, no hi ha complicació. Recordo l'anterior canvi de legislació, de regulació del tema de protecció de bases de dades, que també semblava que s'acabés el món, que anessin a posar multes aquí a Mansalva i tal. Sí que conec algun cas que li han posat multes, no del sector turístic, però és que s'estava passant moltíssim a l'hora d'utilitzar les dades. Deixeu-me un segon. Molt bé, doncs anem a parlar d'aquest últim punt, no? Aquests dies Booking ha tornat a fer de les seves, no? Ha tornat a decepcionar els hotels. Sense abans consultar-ho amb tots vosaltres, doncs ha donat la possibilitat a tots els clients de cancel·lar sense despeses les reserves no reembolsables. Així, pam, de cop i volta. No? Dius, vale, ostres, si són no reembolsables és perquè ja les hem especificat així. O com a mínim treballa altres històries que no siguin la cancel·lació, no? O fes que puguin substituir, que puguin modificar la seva data. No? Al final, ostres, jo no sé vosaltres, a mi m'ha fotut un cabreig de collons.
Aleshores, això que ha fet doncs, ha afectat a la liquiditat de molts de vosaltres. Ho sabeu molt millor que jo. Per això nosaltres des de ZipZap, el que estem fent, el que hem fet des del primer dia que ens dediquem a això del màrqueting digital aplicat al turisme, és sí ser amics de Booking, és a dir, no volem enfadar-nos amb Booking, vale? Però no volem que ens prenguin el pèl. No volem que siguin el 60, 70, 80, 90% de les nostres reserves. El que volem és tenir reserves a la nostra pàgina web. Ja siguis un restaurant, que passaria el mateix amb el tema de TripAdvisor, també entraria dins del tema. TripAdvisor, el sistema del management del seu motor de reserva, té uns punts que estan bé i d'altres que a mi no m'entusiasmen, perquè al final no només estan treballant per tu, no és un motor que estigui treballant per tu, com si és Cover o com si són altres, sinó que és un motor que està treballant per ells mateixos, per multiplicar ells mateixos, no per multiplicar-te a tu com a restaurant. Vale? Aleshores, escolta'm, es tracta d'això, no? Hem de seguir sent amics de Booking, però hem de prendre cartes i hem de fer que el canal per excel·lència sigui el directe, no? Sigui la trucada i sigui sobretot la pàgina web. Aleshores, què has de fer per incrementar les vendes directes? Doncs, tenir aquesta estratègia. Començar per aquesta estratègia que estem definint. Si no tens una estratègia, no pots després generar o treballar un increment de ventes directes. I dos, executar un pla d'accions. El pla d'accions no el treballarem avui, farem un webinar la propera setmana on treballarem específicament els elements que hem de treballar per dur a terme un efectiu pla d'accions de màrqueting digital per incrementar les vendes directes, que es fonamenta en la creació de continguts de valor, contingut gràfic, contingut escrit, contingut audiovisual, en trobar els millors espais de difusió, en difondre aquest contingut, a fer un contingut a partir també de criteris SEO, no només de l'estratègia, en amplificar-ho a partir d'inversions publicitàries. Perdoneu. En extreure dades de tot això que fem i finalment valoritzar aquesta informació per determinar si hem de millorar o hem de modificar les cosetes. Per tant, la creació d'un pla d'accions és fonamental, un pla d'accions de màrqueting digital és fonamental per tal que incrementeu i que guanyeu la batalla o que aneu guanyant les batalles a Booking. Sí, és possible aparèixer per sobre dels resultats de Booking, no sempre, però sí és possible, no s'han de fer bajanades, es pot fer perfectament. Podem fer que el vostre hotel, podem fer que el vostre càmping, sí, també s'estan treballant el tema de Booking via càmping, aparegui en primera posició o que el vostre nom del vostre restaurant aparegui per sobre de TripAdvisor. Això seria una de les coses. Al final és molt senzill, Booking ens està costant un 16,5 del preu de la nostra reserva. Nosaltres tenim calculadíssim que la venda directa treballada a partir d'una despesa, és a dir, calculada sobre una despesa d'una web bona, d'un motor de reserves bo, d'una agència bona i d'una despesa publicitària bona, està aproximadament, si ho fem sobre valors de percentatge per equivalar-ho amb aquest 16,5 que deia de Booking, està al 6%, entre el 5,8 i el 6,3, 6,4, 6%. Per tant, de cada reserva directa que es pugui efectuar, tu li estàs traient un 10% sobre el que et cobrarà Booking. Més clar encara, si som capaços de facturar en venda directa 1.000.000 d'euros, estem guanyant 100.000 euros més que li haguéssim regalat a Booking, o si estem parlant de 100.000, estem parlant de 10.000 euros que ens estem quedant nosaltres de benefici que no li estem donant a Booking. I fins aquí el webinar d'avui. Espero que us hagi agradat. Deixo ara 3, 4, 5 minutets per si m'heu de fer alguna pregunteta, si us puc respondre. I si no, ja us ho he dit, teniu el meu correu electrònic, us el torno a deixar.
i contacteu-me per qualsevol dubte que tingueu. Vale? Gràcies a tu, Marina. Molts ànims, moltes forces. Sortirem de tot això. Nadia, muchas gracias a ti por asistir. Muchas gracias, Sonia. Gràcies, Marina Ríos. Seguim treballant. Maurici, moltes gràcies. Al final hem estat més de 30 assistents en aquesta convocatòria. Moltes gràcies a tots. I tant que ens en sortirem. Carlos, claro que sí. Absolutament d'acord. Sofí, moltes gràcies. Andrea, moltes gràcies. Anem parlant. Gràcies, Patrícia. Gràcies, Alexandra. Molts ànims. Gràcies a tu, Emili. Això es tracta, no? Es tracta de posar i d'explicar d'una manera intel·ligible, no? Sense seguir el vídeo aquest de tan catxondo que us he posat abans, doncs d'explicar el que és el màrqueting en paraules senzilles, clares, que tots puguem aplicar. Molt bé, gràcies a tots. Tanquem aquí el webinar d'avui. Espero que hagi sigut del vostre grat, que us hagi servit i insisteixo, poseu-me tants correus electrònics que us donaré resposta. Si els meus coneixements en saben prou, us donaré resposta a tot el que em demaneu. Gràcies, salut, força, anem parlant.